Podem, la seva diputada, il·lustre senyora Beatriz Gascó. Un segon, que m'ubique. Ja. Senyora Gascó, quan vulgui. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bon dia, senyories. Bon dia al públic. Gràcies per haver vingut. El tema que presentem ara, amb un nom tan tècnic, sembla molt més avorrit que el que acabem de tractar, però en realitat el nom amaga darrere una realitat desconeguda moltes voltes i a la que se li ha donat l'esquena d'alguna manera a l'estat espanyol en els últims anys, perquè malgrat haver sigut una de les reivindicacions més freqüents de les organitzacions agràries, ramaderes i de pesca de tota la Unió Europea, la necessitat d'implementar polítiques que ajuden als xicotets productors i a les xicotetes productores d'aliments a millorar les seues oportunitats comercials, malgrat aquesta reivindicació ha estat sempre present, perquè una de les opcions que els permeten augmentar la seva renda és, sens dubte, la venda directa i dels seus productes, ja siguin frescos o elaborats. L'elaboració de productes alimentaris transformats estan regulats a la Unió Europea pel que es coneix com el paquet higiènic sanitari, format per 3 reglaments, el 852, el 553 i el 854 de l'any 2004, dia que, malgrat aquests 3 reglaments es van aprovar en l'any 2004 i a pesar que convidaven clarament a establir adaptacions de la normativa per aplicar principis de flexibilitat, malgrat han passat 12 anys d'ella, encara no hi ha hagut accions en aquell sentit ni des de l'administració central, que és qui té de debò la competència i qui compta amb una agència especialitzada com la Ecosan, l'Agència Espanyola de Consum i Seguretat Alimentària i Nutritiva, ni des de l'administració autonòmica s'ha cobert aquest buit, deixant en l'abandó els que intenten guanyar-se la vida produint melmelades, pans, formatges, adobats o empotits, conserves de peix, de verdures o de carn, tots ells de forma artesanal, ja siga a partir dels seus propis productes o comprant-los a un altre xicotet productor o a una altra xicoteta productora. Avui volem aportar ací les nostres propostes i estic molt contenta d'haver arribat a un consens amb la resta de grups. Crec que és un gran pas que finalment hi hagi unitat per part de totes les forces polítiques per recolzar a la xicoteta producció i volem aportar propostes per a donar solució a aquest problema de buit en l'adaptació de la normativa europea, assumint que la flexibilitat és una capacitat atorgada tant a les empreses alimentàries, especialment les xicotetes, com a les autoritats competents. D'una banda, hem de tenir en compte que la solució a aquest problema no solament ajudarà a eixir de les nombroses situacions d'alegalitat en la que es troben avui en dia molts productors i moltes productores, sinó que estem segures que ajudarà a crear ocupació. Una ocupació especialment necessària en les zones rurals on les oportunitats són molt escasses i on ens consta hi ha un gran interès per desenvolupar projectes de creació de xicotets obradors per a la transformació d'aliments. Reconeixem el treball que ja s'està fent en aquest sentit per part de les conselleries de Sanitat i d'Agricultura, però creiem que és necessari donar-li una espenta per a donar solució definitiva al problema que aquest buit causa al sector agropecuari i de la pesca artesanal. La principal barrera que afronten aquests xicotets productors i aquestes xicotetes productores d'aliments té a veure amb la concepció de fons sobre l'activitat agropecuària i agroalimentària. El marc institucional i normatiu s'ha allunyat de l'essència tradicional de l'activitat camperola i, d'una banda, s'ha abandonat la idea d'una activitat diversificada, el famós concepte de pluriactivitat no ha arribat a integrar-se i a desenvolupar-se.
Per una altra banda, s'ha abandonat la idea d'un camperol o d'un llaurador i una llauradora que transforma els seus productes a casa per a conservar-los, recrear-los o menjar-se'ls ells mateixa. La funció de transformació s'ha allunyat de la granja, de l'explotació, de la unitat, del mas. I, per últim, s'han allunyat els espais de comercialització i s'ha abandonat la idea de la venda en la granja o la unitat productiva. És per tot això que avui hem presentat aquesta proposició no de llei i, com deia, estem molt feliços d'haver arribat a aquesta proposta transaccional, amb l'objectiu de millorar l'aplicació del paquet higiènic sanitari en microempreses agràries i agroalimentàries per a facilitar la venda de productes agraris i agroalimentaris innocus, principalment a través de circuits curts de comercialització dins i fora de l'àmbit autonòmic. Aconseguirem així donar compliment a una de les reivindicacions històriques dels qui lluiten per la sobirania alimentària a Europa. Aquells i aquelles herois i heroïnes, per a mi, per almenys ho són, que malgrat totes les traves burocràtiques i administratives segueixen compromesos i compromeses a donar-nos de menjar de forma sana, respectuosa amb l'ambient i fidel a la nostra tradició gastronòmica. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Gasco. I gràcies a qui continua fent-ho. Senyor Córdoba, per part del grup parlamentari de Ciudadanos, fixarà la seva posició.